El Gremi de Llibreters de Castelló i Comarques organitza un any més la Fira del Llibre de Castelló. Arriba ja a la 35a edició i li té lloc a la plaça de Santa Clara fins el diumenge 5 de maig. Allí mateix podem tindre llibres, autors i autores, presentacions, activitats i propostes de lectura molt interessants, tal com vam poder comprovar en la nostra estada que ahir la vesprada vam fer a la capital de la Plana. En esta nova edició de la Fira, els llibreters del Gremi, amb il·lusió i treball, apropen els llibres a tots i totes els visitants d'arreu de les nostres comarques, amb l'objectiu principal de fomentar la lectura i de donar a conèixer la nostra terra, les nostres costums, la nostra història i la nostra gent. Allí es pot gaudir de presentacions de novetats editorials, presència d'autors i autores, representants del món del llibre, dels diversos col·loquis, així com taules redones i conferències, animacions, biblioteca infantil, encontres amb autors, narració de contes. La poesia també té ser el lloc, allí a l'espai obert, i ho vam poder comprovar ahir per la vesprada, en la presentació, dins del recital, dels llibres Locura per a l'alma, de Blanca Jovaní, i La tercera rosa, de Nieves Salvador, les dues autores de Benicarló. Això estava organitzat per Onada Edicions i allí ens vam trobar en esta presentació de Blanca i Nieves davant del públic que estava pendent de les seues poesies i així ho vam poder comprovar. I és que Locura per a l'alma i La tercera rosa sempre va bé de cara als lectors del nostre territori. Som la Blanca Jovaní, autora del poemari Locura per a l'alma. I ella és Nieves Salvador, de La tercera rosa. Venim a fer el recital dels dos poemaris de lo que és l'editorial de Onada Edicions. Primer començarem amb una petita presentació meua i d'ella i després anirem el que és recitant un parell de poemes cadascuna. Locura per a l'alma, explico una mica com va néixer el que és aquest llibre. A mesura que anava escrivint, al llarg dels anys, vaig anar, i a mesura que anava tenint diferents vivències, vaig anar recopilant tot el material que tenia i vaig decidir doncs fer com una manera de puzzles, juntar-los, i les diferents peces és el que em definiria el camí que jo vaig seguir a nivell d'autoconeixement, a nivell espiritual, fins a arribar a aquest llibre. El títol de Locura per a l'alma és, evidentment, l'ànima i el procés que jo vaig tindre. El llibre està escrit des de la meva ànima per a que les persones que el llegeixen puguen tindre una connexió o puguen connectar en algunes paraules i a partir d'ahí a millor puguen entendre a millor el seu camí de creixement personal i espiritual. La que une pensamiento, palabras y acción. También se puede llamar coherencia, una forma de desenvolverse en la que no hay traiciones. Después de una larga búsqueda, Blanca se ha encontrado. Ahora es su mayor búsqueda es ella misma, en su mejor versión posible juzgar por su felicidad. Prueba indiscutible de que todo encaja por fin. Blanca espiritual, reflexiva, valiente, compañera ser de luz, sin excusas. Blanca corazón, bien rodeada. Ha sido un placer compartir la evolución de estas páginas contigo. Enhorabuena. Rosario Raro. Amb ella va ser la professora de la Universitat de Castelló i la que va acompanyar en tot aquest procés creatiu. I després ja està l'epíleg d'Alicia Coscollano, en el que segueixo aprenent i experimentant en paraules, posant al paper tot allò que sento, que té al cap, i és una manera també de fer catarsis o soltar, perquè també la imatge del llibre és com una manera d'alliberament. Finalment, la meva petita presentació, llegiré el que són quatre paraules que definirien també una mica el que significa també aquest procés. Ahora, nada. Alegría, liberación.
Bé, bona tarda a tots, gràcies per estar aquí, perquè per al poeta és molt important que tinguem un receptor que m'ho escolto per poder transmitir el que realment hem sentit a través de les nostres poesies. Per tant, la poesia sabem que és minoritària i molt contenta que estigués els vatos aquí, no? Este poemari és un poemari, el sisè llibre que trec. És un llibre totalment dedicat a una persona, un llibre que constitueix un autèntic cant a l'amor i va dedicat exclusivament a una persona, com he dit, i tots els poemes són un cartellà. Defineix una mica en diferents no que són doncs en menjar i en vehicles i en tot, faig una mica de metàfora en com jo m'he sentit al llarg de tota la meva vida, en certs moments. Mi vida, una canció moderna, una pel·lícula tragicòmica, un mapa completo, una carretera quilomètrica, una paella valenciana, un zumo multivitamines, una salsa agridulce, una palabra con sentido, una caricia lenta, un abrazo vainilla, una camisa de colores, un pantalón de campana, un león domesticado, una mariposa rosa, una sonrisa de esperanza, un ordenador reprogramado, un maquillaje retocado, un bolso tuneado, un coche descapotable, un peinado canoso, una mirada infinita, un corazón pleno, un alma resucitada, una visión increíble, un encuentro familiar, un mundo irreal.